Una senyora potser massa poc coneguda, però amb un rol molt important, senyora... Sánchez-Schmid, Maite Sánchez-Schmid. Però més enllà d'això, amb un post i una responsabilitat molt important també. Sí, em sembla que és molt important. Soc eurodiputat. Eurodiputada. Fa un any que soc elegit. Cal dir que, també que s'ha caracteritzat en les seves declaracions amb una sensibilitat catalana bastant clara. Soc elegit a l'Ajuntament de Perpinyà també fa... des de 93. Més de 10 anys. Sí, i amb una sensibilitat catalana evident. Fins i tot abans de passar el que ens porta avui aquí, heu fet una declaració, diguem, que caldria potser demanar al president Sarkozy pel català a Europa. Perquè el problema és que la llengua catalana no és reconeguda al Parlament Europeu i que amb els 7 eurodiputats catalans fem un grup per defender la llengua catalana. I si hay que ver el president Sarkozy... Heu pogut ja fer una petita marxa en aquest sentit? No, no he fet res. No? Bé, passem a l'assumpte... Perquè hi ha problemes un poc més importants per al president. Ara passem al que ens preocupa avui. Esteu a la Universitat Catalana d'Estiu per primera vegada, potser? Sí. Però no pas com a alumne. Veniu per fer participar a un acte oficial. Un acte oficial que és la signatura d'una convenció amb Puntcat i els dracs catalans de rugby a 13. Crec que potser sereu l'únic elegida d'importància avui a participar a aquest acte. Sí, soc l'únic eurodiputat de tota la regió Languedoc-Roussillon, que és català, que és molt important i molt bé. I em sembla que aquesta convenció és molt important per a la defensa de la llengua catalana, de la cultura catalana. Perquè és important també que més que la llengua és la cultura i el que tenim de comú amb Catalunya Nord i amb Catalunya Sud. Això sí. L'esport és molt important. Hi ha un esport molt potent a Catalunya i aquí és important. Mi sembla que fa part de la cultura catalana, el rugby. Ja que quasi hem acabat, si voleu afegir una cosa sobre la vostra feina a Europa i la vostra feina lligada al català. He acabat una feina molt important de 6 mesos, que és un rapport al Premier ministre francès, François Fillon, sobre la cooperació transfrontalissa. Sí, frontalera. Frontalera, sí. Aquí. 2 mesos. 2 mesos. I potser en veurem conseqüències? Sí, i serà traduït en català en setembre per comunicar a tots els polítics catalans. Moltes gràcies. Perquè ara és francès, anglès i català. Le comunicaré al... No està públic encara? Sí, en francès, en el meu sit internet. D'acord. Potser si vos recordeu l'adreça de la web, del Parlament Europeu, suposo? No? El meu www.sanchezschmid.eu. Com Europa. Europa. Res d'important per afegir? No. Més coses com així. Moltes gràcies. Més convenció, esport, cultura, tot el que fa avançar la cultura catalana. Moltes gràcies, senyora diputada. Moltes gràcies.